bona tarda, benvinguts, benvingudes a tots i a totes al debat electoral de cara a les eleccions municipals del proper 28 de maig, debat electoral organitzat pel diari Pallars Digital, com ja sabeu, i debat també que s'emet en directe en aquests moments per Radio Trem, 95.8 FM i també a través de la pàgina web radiotrem.cat/directe. En primer lloc, agrair a tothom que ha assistit avui aquí a la vida, moltíssimes gràcies per la vostra presència i també a tota la gent que ens està escoltant ara mateix en directe per la ràdio i a tots aquells que veuran el debat en diferit, perquè el debat, també vull recordar, penjarem el podcast a radiotrem.cat i també al diari digital, a Pallars Digital. Dit això, per nosaltres és un orgull fer aquest debat, ho diem cada any. Dóna gust veure tanta gent interessada en la política, en les propostes que els quatre candidats i candidates ens explicaran avui. Voldria que quedés clar, estem supercontents de l'acollida i més especialment en aquest any que fem 10 anys. Vull recordar, fem el dia 27 de maig, que això és dissabte que ve, si no m'equivoco. Fem 10 anys justament aquell dia i us vull convidar també a tots i a totes a la festa que farem a la C13, a la fàbrica C13 de la Pobla de Segur, en motiu d'aquests 10 anys que ens omple també de molta alegria i de molt orgull, sobretot. Abans que res i que me n'oblidi, recordar-vos que hauríem de... No us demanaré que apagueu els telèfons mòbils, però sí silenciar-los, d'acord? Per intentar no interferir en les exposicions. Dit això, agrair també a l'Ajuntament de Tremp per haver-nos cedit l'espai, aquest espai cultural La Lira, i també molt especialment als nostres patrocinadors que donen també suport a aquest acte. Ells són el Talarn Music Experience, el festival del Pallars per excel·lència, que aquest mes de juliol porta grups de renom, com ja sabeu, com per exemple els Amics de les Arts i Il·legales, un festival que no us podeu perdre i al qual també esteu tots convidats. Seipro, empresa de serveis integrals professionals amb seu a Tremp, i Tramber, empresa de solucions verticals. Dit això, com també diem cada any, us voldríem demanar també respecte en l'exposició de tots quatre candidats. Estem aquí per escoltar, per conèixer a fons els programes electorals. Evidentment és un debat, hi haurà controvèrsia, no ho dubto, però sobretot de cara al públic intentar evitar molestar els candidats i candidates. Doncs ja està, jo crec que ho hem dit tot, anem a presentar-los, els coneixeu tots, però ho farem igualment, evidentment. Ens acompanyen avui a la vostra esquerra la Sílvia Romero, candidata per Compromís per Tremp, Maria Pilar Cases, candidata per Esquerra Republicana, i a la meva esquerra tenim el Quim Delgado, de Junts per Tremp, i el Víctor Ruiz, de Ara Tremp, que vull també deixar clar que avui el Víctor ve en nom del seu partit, ell és el número 2, perquè el Pep Fillat tenia un compromís familiar i no ha pogut acudir a l'acte. També vull explicar-vos el motiu pel qual som només, dic només, però que ja està molt bé, 4 candidats. El PP ha declinat la nostra invitació i des dels comuns, des de Sumem per Tremp, ens han comunicat aquest matí que el candidat estava malalt i que no podia assistir, per tant ens hem quedat amb els 4 candidats que som aquí avui. Doncs dit això, abans de començar, en Tomàs, abans de començar el debat, ens farà un repàs de la situació actual de l'Ajuntament de Tremp. Gràcies, Jordi, molt bona tarda a totes i a tots. Girant la vista enrere 4 anys enrere, les eleccions del 26 de maig del 2019, les 11enes en democràcia des del 1979, van donar la victòria, van fer la força més votada a Compromís per Tremp, amb 6 regidors, un més que l'any 2015, seguida d'Esquerra Republicana, que en va aconseguir 4, un regidor més també respecte a les anteriors eleccions, mentre que en tercer lloc Junts per Tremp, recordareu, perdia 2 regidors i es quedava amb 3 representants a l'Ajuntament. En l'etapa postelectoral, la reedició del pacte entre Esquerra i Junts per Tremp va propiciar que Maria Pilar Cases es convertís en la primera alcaldessa del municipi. Entre els canvis més destacats que s'han produït durant aquesta legislatura, doncs en primer lloc la dimissió de la regidora d'Esquerra, Laura Soriano, el febrer del 2021, que va ser substituïda per Anna Martínez, així com la renúncia a l'agost del mateix any de la tinent d'alcaldia Anna Ritz, que va ser reemplaçada al seu mateix temps per Josep Maria Puigarnau. Tot plegat, com sabeu, enmig d'una pandèmia que va colpejar tràgicament i de manera brutal tota la societat i que en el cas de Tremp va provocar el brot mortal que es va endur la vida de 64 persones de la residència Fundació Fiella al desembre del 2020.
Fet aquest breu repàs d'una mica la situació d'aquesta anterior legislatura, recordar-vos que l'Ajuntament de Tremp està composat per 13 regidors i per tant la majoria absoluta és de 7. L'única vegada que s'ha donat aquest cas va ser a les eleccions del 2007, on el Partit dels Socialistes de Catalunya va aconseguir la majoria absoluta i per tant a les altres eleccions ha calgut entendre's i pactar. Doncs gràcies, Tomàs. Un cop fet aquesta introducció, perquè sabem tots en quin punt estem exactament, us anem a explicar una mica el format del debat. En primer lloc, hi haurà una exposició del programa electoral. Cadascun dels nostres candidats exposarà el seu programa electoral. Després passarem ja directament al cos del debat. Aquí hem estructurat 4 blocs. El primer serà sobre el projecte econòmic i productiu. Són blocs molt extensos, com podreu comprovar. En segon lloc, un bloc de projecte social, cultural i esportiu. Un tercer de model projecte turístic i finalment farem les preguntes ràpides que farem als 4 candidats i candidates les mateixes preguntes. Un cop farem això demanarem a tots ells 3 compromisos en l'àmbit que sigui i finalment conclusions i demanda de vot. Finalment, també com habitualment si tenim temps, esperem que sí, obrirem els micròfons al públic perquè pugueu fer, si voleu, alguna pregunta. Torno a repetir, si tenim temps. Dit això, doncs per començar escoltarem les propostes, com deia, i el programa electoral de les 4 candidatures per a l'alcaldia de Tremp. Sí, cada candidat tindrà 2 minuts per exposar el seu programa electoral. Començarà el representant del partit que va aconseguir més regidors la passada legislatura, que és la Sílvia Romero, la seguirà la Maria Pilar Cases, després el Quim Delgado i el Víctor Ruiz. Així que Sílvia, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, agrair al mitjà Pallars Digital que ens hagi donat l'oportunitat d'explicar el nostre programa electoral i també agrair-vos a tots vosaltres la participació. El nostre projecte, el projecte de Compromís per Tremp, pel Tremp d'avui, és un projecte que vol posar les persones al centre de totes les polítiques que portem endavant i també vol recuperar la capitalitat de Tremp, ser Tremp la ciutat de referència del nostre entorn que ha sigut durant molt temps. Per això, un dels objectius principals que tenim és tenir cura de l'espai públic, millorar l'espai públic, la neteja, el manteniment, la mobilitat, els accessos als nuclis. També creiem que serà molt interessant i molt important continuar mantenint els serveis públics, uns serveis públics de qualitat, de proximitat, serveis sanitaris, estar atents a què és el que necessiten els nostres centres sanitaris, com ha passat recentment, quins serveis, quines especialitats requereixen, quina formació requereixen. Per això estem treballant des de fa més d'un any i mig per tenir un grau d'infermeria aquí a Tremp perquè pugui aportar professionals als nostres centres sanitaris i també pensem que haurem d'intensificar la feina en els serveis assistencials. A la gent gran ja portem molt temps demanant l'ampliació de les places del centre de dia. També creiem que Tremp necessita més activitat econòmica, un comerç més modern, més diversificat. També treballem per desenvolupar el reg de la Conca de Tremp, el nostre sector primari. També creiem que les energies renovables són una oportunitat, regulades, òbviament, pel nostre territori i també creiem que per tenir més activitat econòmica necessitem disposar de més sòl industrial. També creiem que s'ha de rehabilitar, reformar el casc antic perquè continuï atraient comerç i perquè fa falta un sanejament d'edificis, d'espais i una rehabilitació important. Ho hem de deixar aquí, Sílvia, han passat els 2 minuts. És el torn de la Maria Pilar Cases, com vulguis, Pilar. Gràcies. Jo també agrair a Pallars Digital i també a tota la gent que està aquí aquesta oportunitat. Nosaltres volem un municipi sostenible econòmica, social i medioambientalment, amb la qualitat de la vida de la gent al centre. Volem pobles dinàmics i cohesionats, actius a nivell cultural i esportiu, potenciant les entitats del municipi, garantint, evidentment, els serveis bàsics i volem un municipi inclusiu.
Hi ha uns quants temes molt importants i de molts diners. Una és la millora de l'eficiència de la xarxa d'abastament d'aigua i per tant aquí hem de treballar per refer-la, gairebé tota. S'han refet a trams però se n'ha de refer més. No podem permetre'ns perdre ni una gota d'aigua i ara no és una necessitat sinó que és una urgència. S'ha de millorar la xarxa de clavegueram. S'ha de fer un pla per fer de nou tots els quilòmetres de carreteres municipals que tenim, on hi passen el transport escolar diari, on hi ha negocis, però aquí necessitem la implicació de la Generalitat i la Diputació i estem treballant i continuarem treballant. I al final el que nosaltres volem, a part de fer-les noves, és que es traspassin aquests quilòmetres de carreteres a entitats supramunicipals que tenen capacitat per mantenir-les i per tenir-les sempre en bon estat. La piscina climatitzada, aquí també ja s'hi apostarem, ja fa temps que ja estem treballant, però ja hem de continuar treballant. També és una necessitat, no és un luxe. Hem de fer una escola bressol nova, amb l'I2 gratuït i possiblement l'I1 gratuït. Hem de garantir que tots els nens i nenes del nostre municipi puguin accedir a l'escola bressol i per tant se n'ha de fer una de nova per tenir més places. Però també tenim coses petites, com és una zona d'esbarjo de gossos. Nosaltres la proposem on puguin córrer lliurement i per tant donar seguretat a tothom. També tenim pressupostat fer una nova zona de pàrquing d'autocaravanes. Està clar que, com heu pogut veure, n'hi ha moltíssimes contínuament i per tant es necessita millorar l'espai i amb unes condicions, que hi hagi unes dutxes, que hi hagi uns lavabos. Està pressupostat començar una primera fase i per tant si nosaltres hi som la continuarem i hem de buscar el finançament per millorar-la. I també hem de fer un pla de xoc per l'habitatge, que sigui assequible als joves, que la gent que es vulgui arreglar a casa nostra ho pugui fer i pugui aconseguir habitatge. Per això el Consell Comarcal ha fet un cens de pisos buits i per tant ens tocarà demanar aquest cens, que ens l'han ficat a disposició, que ens el ficaran a disposició, parlar amb els propietaris i mirar com ho podem fer perquè els pisos es fiquin al lloguer. Ho haurem de deixar aquí també, Maria Pilar. Entenc que 2 minuts és un temps molt curt per fer l'exposició, però després, com que tindrem també temps de debat obert, us oferirem l'oportunitat d'acabar d'exposar-lo. És el torn de Quim Delgado, de Junts per Trem. Quim, endavant. Moltes gràcies. Primer de tot, agrair-vos la invitació a participar en aquest debat. Com sabeu, la majoria de vosaltres, aquest és el meu primer debat. Per la meva professió estic acostumat a parlar en públic davant de jutges, però res a veure amb la responsabilitat de veritat de parlar davant de tots vosaltres. Per tant, espero de veritat estar a l'alçada. Aviam, jo us podria explicar i m'agradaria explicar-vos tot el nostre programa, però només tinc 2 minuts i tampoc no és qüestió de fer enfadar el moderador, així que només us exposaré 3 idees, que són neteja, seguretat i participació. Neteja per tenir un municipi sa, i això ho aconseguirem, evidentment, incrementant la gestió de la neteja, però també iniciarem una campanya de conscienciació ciutadana perquè entenem que mantenir un Trem net i guapo és qüestió de tots i totes. En segon lloc, seguretat. No ens estem referint a la seguretat de delictes ni de posar més policies, ens estem referint a la seguretat de que ningú prengui mal. Parcs infantils segurs, però també atractius. Entrades segures als col·legis i escoles. I també carrers i places dissenyades, però sobretot conservades perquè ningú prengui mal. I en tercer lloc, participació ciutadana. Crearem la figura del síndic de greuges municipal. En segon lloc, crearem també el Consell de Representants dels Pobles per garantir-ne la coordinació. I en tercer lloc, intentarem aprofitar totes les oportunitats per consultar a la ciutadania d'acord amb el reglament de participació ciutadana. En definitiva, neteja, seguretat i participació amb tots vosaltres. Moltes gràcies, Quim, per la teva exposició. És el torn de Víctor Ruiz per Ara Trem, quan vulguis. Bueno, primer de tot, donar les gràcies per l'oportunitat i també disculpar el Pep Fillat perquè no ha pogut vindre, com has dit. Bé, en representació d'Ara Trem, estic jo, i els nostres projectes serà intentar donar un encant als carrers, dinamitzar el municipi i el centre històric, el condicionament de les vies públiques de Trem i els seus pobles també, i fer un jardí d'infants que sigui segur i acollidor. També donar suport a totes les associacions i entitats esportives i culturals i un habitatge amb un pla de xoc tant a l'habitatge com al local comercial.
L'administració. Nosaltres tenim una finestra també oberta a tots els ciutadans a que facilitar tots aquests tràmits que a vegades ens pot fer una miqueta més costa amunt. També volem una recuperació amistosa amb la GBS. L'economia. Nosaltres som la capital, el municipi més gran que Catalunya, com ja sabeu, i som el centre de serveis del Pirineu, tant agrícola com ramader, i volem potenciar el turisme mitjançant les entitats esportives, culturals, gastronòmiques i treure profit de lo que més tenim aquí al Pallars, que és la natura. Ho hem d'intentar potenciar i intentarem potenciar totes aquestes coses. El model turístic és una cosa que tenim molt clar aquí a la zona, que és una cosa també a potenciar, mitjançant tot el que tenim al voltant, com ja he dit. Gràcies. Molt bé, Víctor, moltes gràcies per la teva exposició. Un cop feta ja l'exposició de les 4 candidatures, dels 4 programes electorals, passem ja directament al cos del debat. En aquest cos del debat tenim, com us he explicat abans, 4 blocs. El primer d'ells és sobre el projecte econòmic i productiu. Us preguntarem, per tant, quines són les vostres propostes en aquesta temàtica i us demanarem si ens podeu donar també 3 mesures concretes. En aquest cas el torn l'obrirà la Pilar, la seguirà el Quim Delgado, continuarà el Víctor i finalment farà la Sílvia. Així que Pilar, endavant. Bé, doncs la pagesia, la ramaderia, el comerç i el teixit empresarial són peces claus en l'economia del municipi. El primer que hem de fer és gestionar l'entorn, ja ho hem estat fent i ho continuarem fent, gestionar l'entorn del territori, conservar i preservar el mosaic de conreus, impulsar, com hem estat impulsant fins ara i encara més, el sector oví, cabrum i el conjunt del sector agroalimentari de la comarca. I després de molts anys hem aconseguit, amb converses amb el fa poques setmanes, doncs vam aconseguir que reemprengués i que el govern de la Generalitat fiqués diners per continuar el rec de la Conca de Tremp. Per tant, vetllarem perquè així sigui durant els propers anys, doncs es pugui acabar. En quant al comerç, hem demanat un Next Generation per remodelar el casc antic, per tant vol dir donar un impuls a tot l'eix comercial. El 2020 vam fer un conveni amb el comerç associat de Tremp. El 2023 gairebé hem triplicat l'import que li donem. Per tant, nosaltres creiem moltíssim amb el comerç, creiem que és un motor importantíssim de casa nostra. Donem suport i recolzament a tots els emprenedors que estan tirant endavant projectes nous i que han donat, o els que han donat continuïtat a negocis històrics del nostre municipi. El govern republicà ja ha dit que ficarà uns milions d'euros per donar subvencions a petites i mitjanes empreses. Per tant, nosaltres el que farem és amplificar i facilitar aquest accés. Per tant, ajudarem als nostres petites i mitjanes empreses a créixer i a conèixer aquests plans de govern i ajudar-los a poder demanar els ajuts. Però també els projectes socials. La cooperativa de treball Alba Jussà i Reintegra, 2 entitats que van començar fa pocs anys i que han portat ocupació de qualitat perquè han ampliat plantilles i té un gran impacte social. Alba Jussà va començar amb una treballadora, ara en té 38, i Reintegra va començar amb una treballadora i ara en té 10. Per tant, se'ls va recolzar i se'ls continuarà recolzant com no pot ser d'altra manera. I després de l'Ajuntament també és un dinamitzador econòmic i per tant nosaltres continuarem buscant finançaments, continuarem buscant subvencions perquè tota la inversió que es faci a Tremp, més de 7 milions d'euros que s'han fet aquests últims anys, reverteixen en l'economia de Tremp i del Pallars. Ho deixem aquí, moltes gràcies Maria Pilar. És el torn en aquesta ocasió del Quim Delgado de Junts. Tens 2 minuts també, endavant. Gràcies. En aquest aspecte creiem que el primer deure de l'Ajuntament és fer possible, ajudar i sobretot no posar pals a les rodes als emprenedors perquè puguin desenvolupar la seva activitat productiva i generar ocupació. En aquest sentit, 4 propostes concretes. En primer lloc, continuar amb tota la feina que s'ha dut a terme durant aquests 4 anys específicament des de la Regidoria de Promoció Econòmica. Estem parlant de la Fira del Codony, de la Fira del Corder, al teu gust, amb la promoció dels productes agroalimentaris, també amb la geologia, impulsant i donant més empenta al geoparc i a tot el que comporta. En segon lloc, aprofitar l'impuls de la BTT, un impuls que recordem que és gràcies a entitats del nostre municipi
per aconseguir que tots els visitants que venen a practicar aquest esport es quedin aquí a Tremp, no marxin i per tant generin activitat econòmica. Per això apostem per reubicar l'àrea d'autocaravanes, ampliant-la i dotant-la de tots els serveis. En tercer lloc, aprofitant també l'impuls del senderisme, de l'espeleologia, de l'escalada i també del BTT, crear un centre d'esports de natura i així tancar el cercle. Esports, més serveis i activitat econòmica. I en quart lloc, la instauració del grau d'infermeria evidentment suposarà l'increment de la població i també el seu rejoveniment durant la major part de l'any, i això comportarà i ens obligarà a oferir diversos serveis o a readaptar o a ampliar els actuals. Estem parlant de l'allotjament, però també de la restauració, de l'oci, de la cultura. Per tant, es crearan noves oportunitats de negoci. I des del nostre grup, des de Junts per Tremp, garantim que ho facilitarem i li donarem tot el suport possible. Per tant, potenciar la regidoria de promoció econòmica, una nova àrea d'autocaravanes, creació del centre d'esports de natura i fer-ho fàcil als emprenedors i per tant a tots vosaltres. Moltes gràcies, Quim. És el torn del Víctor. Endavant. Bé, nosaltres el principal objectiu és la creació també d'un Consell de Joves Electe, que seria de 18 a 35 anys, i potenciar els pallaresos i les pallareses que puguin realitzar les pràctiques d'empresa, fins i tot les universitàries, aquí al Pallars. Potenciar el coneixement i la innovació del sector agroindustrial, vinculant centres tecnològics amb empreses també pallareses. Donar el màxim suport a les empreses turístiques i la innovació del sector l'objectiu del turisme de qualitat i apostar per la formació de la comercialització. Recolzar activitats dels nostres pobles, tant en el sector turístic com en l'agricultura i la ramaderia. Potenciar la vida a l'entorn rural, és molt important, com les oportunitats, connectivitat, banda ampla i tindre uns bons accessos, és molt important això. Impulsar un pla estratègic de renovació al petit comerç i dinamitzar el que és el cas antic, que el tenim una mica parat, i poder reflotar una mica també aquest comerç. Gràcies. Moltes gràcies, Víctor. Entenc que és complicat exposar un micròfon a la mà, però si poguessis acostar-te una miqueta al micròfon perquè se senti millor l'exposició. D'acord? Serà el torn ara en aquesta ocasió de la Sílvia. Tens també 2 minuts. Sílvia, endavant. Sí, gràcies, Jordi. Abans no he tingut temps de dir que les propostes de Compromís per Tremp són les propostes que nosaltres creiem que estan al nostre abast poder-les complir. Per descomptat, hi pot haver molts projectes que sorgeixin, que estiguin sobre la taula, oportunitats que es poden treballar i poden acabar reeixint, però nosaltres creiem que les accions i els discursos públics s'han de basar en la prudència i també en l'honestedat, i per tant el que nosaltres portem al programa és el que nosaltres amb el nostre treball i des de l'Ajuntament creiem que és possible assolir. Creiem que hem d'invertir. Aquest és un dels nostres primers objectius. Hem d'invertir més en infraestructures públiques. S'ha de planificar millor i s'ha d'invertir més. S'ha d'invertir més en camins, en els accessos als nostres nuclis, amb el nostre municipi tan extens, perquè és una qüestió que s'ha deixat durant massa temps i la situació ara és realment molt complicada. Hem d'invertir en la xarxa d'aigua potable, efectivament, i més en aquest context de sequera. Hem de fer-la més eficient, amb menys fuites, i l'hem de renovar, s'ha d'anar renovant. I aquest és un projecte que es va iniciar i que en els últims anys no ha avançat. I també en el món actual hem de buscar quina pot ser la utilització de les aigües regenerades per determinats usos en l'espai públic o en els jardins, per exemple. Hem d'invertir en eficiència energètica. Hem de, des de l'Ajuntament, bonificar encara més l'IBI perquè en les llars particulars es puguin implantar plaques solars. És una energia que tenim i ha de ser possible per la major part de les persones. També necessitem un nou pla de mobilitat. El que tenim és de l'any 2008 i se'ns ha fet obsolet, a part de que s'ha incomplert des de molts punts de vista. Acabant, Sílvia, tens
20 Sí, segons. si vols. acabo. Ja en l'àmbit també de l'espai públic creiem que calen més aparcaments a Tremp i, com he esmentat al començament, també hi ha d'haver una actuació a fons al casc antic. Gràcies, Sílvia. Doncs finalitzat aquest primer bloc teniu 5 minuts de debat obert per si us heu deixat algunes idees al tinter o si voleu rebatre algun punt, algun argument. Sí, Sílvia? Sí, bé, volia aprofitar perquè només he pogut dir un dels compromisos. Un altre compromís és en els impostos. Des de la nostra perspectiva creiem que ens podem comprometre de manera real a no apujar els impostos, tampoc a abaixar-los. La pujada que es va fer al 2019 va ser molt important, però ara diguem-ne que tot s'ha dimensionat en funció d'aquests ingressos. Però sí, com en aquell moment vam proposar, l'IBI es pot bonificar, per exemple, per ajudar a crear activitat econòmica, per immobles que es puguin posar a lloguer, per exemple, o immobles que puguin servir per crear activitat econòmica i altres qüestions que també es poden estudiar per ajudar a impulsar l'economia. No sé si per al·lusions, Pilar, o algú més. Sí, en aquests últims anys s'han invertit 800.000 euros en les carreteres municipals, per tant sí que s'hi ha invertit, molt insuficient, però s'hi ha invertit, si no estarien molt pitjor. Un deure de l'Ajuntament és demanar ajudes al govern de la Generalitat, a l'Estat espanyol i a la Diputació per fer aquestes grans obres. Està claríssim que l'Ajuntament sol no ho pot fer, però el nostre deure també és anar a buscar aquestes complicitats. Nosaltres apostem també per les comunitats energètiques, no ho he dit abans. I després el pla de mobilitat, que comentava la senyora Romero, el pla de mobilitat es revisa cada 2 o 3 anys, per tant està actualitzat perquè es va revisant. M'havia demanat la paraula el Quim. Sí, al començament, a la meva exposició inicial, he parlat de la seguretat d'accés, per exemple, als col·legis. Una proposta que fem nosaltres com a proposta ja, no evidentment per fer-la en 6 mesos, però sí durant la legislatura, és reordenar tota l'entrada del, per exemple, el Col·legi Vall de Flors. Ara, actualment s'entra per el carrer Tarragona, que és precisament per on passen tots els tràilers que van al polígon industrial. La nostra proposta és traslladar aquesta entrada a la part posterior i reordenar tota la part posterior, fins i tot a la part del costat dels bombers, per adequar la sortida del polígon industrial. Ara els camions tenen autèntics problemes per sortir per allà, perquè hem de fer un 4, i la nostra opció és reordenar tota aquella zona de manera que hi hagi seguretat total per la mainada i també un accés adequat i una sortida adequada del polígon industrial. Perquè el que no podem fer és posar pals a les rodes a les empreses que vulguin invertir i es vulguin apropar a treballar aquí a Tremp. I en relació al tema econòmic, nosaltres optem perquè el que hem de fer és potenciar tots els recursos que nosaltres tenim aquí al territori. És evident que difícilment ens vindrà una fàbrica de cargols, però tenim recursos, sobretot naturals, que hem d'aprofitar, però aprofitar evidentment amb seny. Tenim comunals, tenim terres aptes pel conreu, per exemple, de la tòfona, a la zona de la Terreta, i tenim el deure d'aprofitar tots aquests recursos. No sé si, Víctor, també voldries fer alguna aportació. Gràcies. Bé, nosaltres des de Ratrem també el que hem pensat és amb la gent jove. La gent jove ja sabeu que hi ha un problema avui en dia de que no tenen espais d'oci com a tal. Llavors, aquest problema el voldríem solucionar tenint uns centres on poguessin ells estar sempre amb una seguretat, i també els pares que sempre tenen la preocupació aquesta que quan ja tenen una edat d'agafar cotxe i s'han de desplaçar a altres llocs i amb el conreu que porta això de la seguretat, és una de les coses, una de les propostes que també nosaltres tenim. Gràcies. Molt bé, no sé si algú vol afegir alguna cosa més. Jo només afegir que nosaltres sí que vam pujar l'IBI, no tenim cap intenció de pujar-lo, però la veritat és que es complica. L'estat espanyol, el partit de la senyora Romero, ja ens ha dit que no ens deixarà agafar romanent, per tant, no podrem agafar els estalvis, per tant, haurem d'anar quan vulguem fer alguna cosa a crèdit, i a més ja ens han dit que el 2024 haurem de fer un superàvit del 0,2%. Per tant, no pujarem els impostos, però realment ho tenim complicat tot plegat.
Sí, per part nostra també creiem, com han comentat alguns companys, que l'Ajuntament ha de treballar per intentar crear ocupació estable i de qualitat, i fent-ho a partir de les potencialitats que tenim en el nostre territori. Abans he parlat del rec de la Conca de Tremp, que ha de transformar i fer viable el nostre sector primari. També el patrimoni geològic que tenim a través de l'Institut Geològic de Catalunya, el Geoparc, pot ajudar a crear també treball especialitzat de qualitat. I després hi ha altres oportunitats que poden sorgir, i per això a través del Ministeri de Transició Ecològica i Repte Demogràfic s'han aconseguit uns diners per crear un centre d'innovació del Pirineu que estarà interconnectat amb altres centres a nivell del Pirineu, amb el que ja existeix a Viella i el que s'està construint a Graus, i també formarà part d'una xarxa estatal que posarà en contacte els emprenedors dels territoris amb les empreses per poder transferir informació i veure si des d'aquí es poden oferir molts dels serveis que necessiten les nostres empreses, el sector públic, etc., i que no s'hagin d'anar a buscar a fora. Moltes gràcies a tots quatre. Donarem per tancat aquest primer bloc, passarem al segon. Projecte social, cultural i esportiu. Tres àmbits que ens podríem explayar molt en els tres, ho hem hagut d'acotar aquí en un mateix bloc, i com en l'anterior cas els preguntarem quines són les vostres propostes en aquestes tres temàtiques i també si ens podeu donar tres mesures concretes. En aquest torn de paraula l'obrirà el Quim, el seguirà el Víctor, continuarà la Sílvia i finalitzarà la Pilar. Així que Quim, endavant. Gràcies. Tres propostes concretes. En primer lloc, farem un municipi per a tothom. I per a tothom vol dir que tothom hi pugui viure còmodament, però també amb seguretat. I aquí us vull posar dos exemples molt concrets. Si vosaltres aneu passejant amb el cotxet, amb el vostre nen o amb una cadira de rodes i no podeu passar per la cera perquè no hi ha espai entre la façana i la farola o l'arbre, això no és seguretat. Si no podeu creuar la carretera pel pas de vianants de davant del Buenos Aires perquè la cera no està adaptada, això no és seguretat. I per tant això és deure de l'Ajuntament. En segon lloc, com s'ha dit, garantirem l'increment de les places del centre de dia i també la durada i de la intensitat del servei. Pel que sabem està ben encarat per part de la Generalitat, però no ens poden despistar i jo crec que és feina de tots nosaltres apretar fins a aconseguir-ho. I en tercer lloc, crec que estem d'enhorabona com a municipi perquè tenim una joventut totalment activada, amb organitzacions de joves que organitzeu un munt d'activitats. Pel que hem vingut parlant durant aquests mesos, la relació entre vosaltres i l'Ajuntament i entre altres la Regidoria de Cultura és bona, però sabem que voleu més activitats, diversificar-vos, que necessiteu espai per guardar les vostres coses, però també per realitzar les vostres activitats. I a Junts per Tremp ens tindreu al vostre costat i us donarem suport per aconseguir aquests reptes. El mateix suport que tindreu als clubs esportius, les entitats i les associacions per continuar desenvolupant els vostres projectes, perquè nosaltres creiem que tot allò que pugueu fer vosaltres, tot allò que pugui fer la societat civil, no ho ha de fer l'Ajuntament. En definitiva, un municipi per a tothom, increment de places del centre de dia i suport al jovent i a les entitats, i això ho farem amb vosaltres. Gràcies, Quim. És el torn del Víctor, tens també 2 minuts. Bé, volem potenciar la formació de la natura a l'esport, vinculat nosaltres al MINEF del Lleida i la Seu d'Urgell. Treballar amb els clubs del municipi per determinar les seves estratègies, fites i recolzar-los. Teniu en compte que els seus clubs són els que fiquen el Tremp al mapa, és una cosa important. Estratègia de priorització d'inversions als espais municipals de pràctica esportiva. Crear circuits de pràctica esportiva a l'aire lliure i facilitar que enllacin amb els nostres pobles. Lligar el que és la gastronomia i l'esport, que és una molt bona fórmula, i toca el tema també agroalimentari, que per exemple podem ficar quan se fan algunes curses
Aquí Trem, que per ficar un exemple, les curses ciclistes, que té molt l'arrel aquí al poble, és una cosa molt important, però tampoc me vull deixar les associacions com pot ser els de la pesca, caçadors, etc. Gràcies. Moltes gràcies, Víctor. És el torn de la Sílvia, tens també 2 minuts, quan vulguis. Sí, gràcies, Jordi. Bé, a nivell de projecte social, que com diuen és amplíssim, ja hem parlat del suport per tenir uns serveis públics forts. Em voldria aturar en el nivell assistencial, s'està parlant molt de les places del centre de dia, que estem lluitant des de fa molt temps, perquè a més comportarien necessàriament una ampliació de l'espai i possiblement una nova ubicació, però hem de pensar també en altres serveis per a la gent gran, serveis assistencials a casa i en general facilitar i fer accessible la vida quotidiana amb els tràmits i amb totes les altres qüestions que hagin de fer. Hem parlat també de l'espai públic, em voldria detenir en la qüestió de la mobilitat, perquè hem de fer compatible avui dia els nous vehicles, les noves formes de transport, els hem de fer compatibles a la via pública i que tots estiguem segurs, hem d'eixamplar voreres, hem de fer aparcaments, com he dit abans, i fer tots els espais accessibles a les persones amb mobilitat reduïda. No he pogut parlar d'habitatge, és un tema importantíssim per nosaltres. Creiem que Trem necessita un pla local d'habitatge per posar sobre la taula el diagnòstic de la situació, veure quin és l'equilibri entre els habitatges de lloguer, els habitatges públics, els habitatges per persones també amb necessitats socials especials, els pisos turístics. Tota aquesta qüestió necessita d'un instrument tècnic que ens permeti endreçar i que les famílies, les persones que venen a treballar d'altres llocs i també els joves puguin accedir a l'habitatge. No parla aquest tema tan ampli del projecte educatiu. Per nosaltres és importantíssim continuar donant suport als nostres centres educatius i a les nostres AFAs, a les nostres associacions de famílies i a tots els nivells educatius, des de l'escola bressol fins a l'educació obligatòria, als cicles superiors, al batxillerat, a les proves d'accés a la universitat i als estudis universitaris. Ho hem de deixar aquí, Sílvia, hem complert més creix els 2 minuts. És el torn de la Maria Pilar. Gràcies. Bé, nosaltres la cultura, l'esport i la inclusió social són eines per garantir condicions de vida dignes. Nosaltres treballem molt estretament amb el Consell Comarcal, que és qui té la competència dels serveis socials. Hem tingut una relació molt estreta amb les direccions i les AFES dels centres educatius que es van intensificar molt durant la pandèmia. Hem comprat el local i el solar del costat del Vall de Fos per poder ampliar l'escola. Hem cedit terrenys per l'ampliació de l'hospital i perquè hi hagi nous serveis, els de ressonàncies magnètiques, que ja és un fet, però també els tractaments de quimioteràpia, que si tot va bé seran a final d'any. Hem cedit terrenys per fer un nou CAP. Per tant, també és una prioritat per nosaltres la salut, no només del municipi de Trem, sinó de tota la comarca i del Pirineu. Hem dit, ja ho he dit abans, la nostra prioritat és fer una llar d'infants. Mentrestant, s'arreglarà la que hi ha ara, que després podrà quedar com a local social per entitats. L'ampliació del centre de dia serà un fet. S'ha parlat moltíssim amb la Conselleria, s'ha treballat molt amb la Conselleria de Drets Socials i si tot va bé, a principi del 2024 hi haurà més places al centre de dia. L'accés a la cultura és garantir qualitat de vida a la ciutadania. Hem donat suport a les associacions, entitats i clubs esportius del municipi i així continuarà sent. Les entitats són l'ànima de qualsevol societat, amb gent que treballen desinteressadament pel municipi. En el cas de l'esport, porten el nom de Trem arreu de les seves competicions, a banda de fer vida saludable. Per tant, són uns ambaixadors del municipi de Trem. I després hem mantingut converses amb la Fundació Johan Cruyff per construir un camp de futbol 7 a la zona del Joncar i arreglar una part de la zona del Joncar, i que no és només la construcció d'aquest camp de futbol 7, sinó que també aquesta fundació va tot acompanyat amb un projecte de cohesió social i per tant també esperem que sigui una realitat ben aviat. Gràcies, Pilar. Doncs novament obrim el debat obert de 5 minuts. Sílvia,
per si voleu debatre algun punt o afegir nous arguments al vostre discurs. Sí, gràcies Tomàs. No he pogut parlar del projecte cultural i esportiu, ja ho he dit en altres instàncies, donar suport als clubs, donar suport a l'esport base. També creiem que s'ha de gestionar millor els equipaments municipals, que són els que donen servei a pràcticament tots els clubs esportius, i això passa necessàriament per una remodelació de la pista del poliesportiu del Casal. I també una altra qüestió molt important per nosaltres, ho vam tenir clar ja fa 4 anys al nostre programa electoral, és que Tremp necessita un espai jove, que sigui l'eix de la vida social, cultural de la joventut, amb activitats i que els pugui aglutinar i pugui donar servei en aquest sentit. Gràcies, Sílvia. Sí, comentar que el senyor Delgado ha comentat lo de les voreres, l'Ajuntament de Tremp les té identificades i les té dimensionades, per tant sabem de quants diners estem parlant si volem arreglar totes les voreres de Tremp, que són molt estretes, que hi ha fanals al mig i que realment no s'hi pot transitar bé. Per tant, estem impedint la mobilitat als peatons, que al final són el centre de totes les polítiques. Per tant, estan dimensionades, sabem el que val arreglar-les i sí, ens hi anem de posar. És un debat obert, per tant us convido a parlar, a interpel·lar-vos directament, és a dir, si voleu no cal que ens demaneu el torn, és a dir, si algú vol intervenir. Quim, ara mateix per al·lusions, per exemple. No, que simplement que me n'alegro. Ja està. Ningú més? Deixem aquí el debat obert. Perfecte, és el primer debat que solventem en 1 minut i mig. No sé si celebrar-ho o no, però bueno, és així. Doncs passem al tercer bloc, que és el projecte i model turístic. Ha sortit algun dels temes ja, com per exemple la BTT, en auge ara mateix aquí a la Conca de Tremp, però n'hi ha moltíssims més. I en aquest bloc, doncs, evidentment, us preguntarem, com hem fet en els anteriors dos, quines són les vostres propostes en aquesta temàtica i també 3 mesures concretes, si pot ser. En aquest bloc començarà a intervenir el Víctor, seguirà la Sílvia, la Pilar i acabarà el Quim. Així que, Víctor, quan puguis. Bé, el model turístic és una cosa que tinc molt clara. M'he dedicat aquests 5 últims anys al turisme. En concret està al Congost de Mont-rebei, a l'embassament de Canelles, i una cosa preocupant. Tenim que aprofitar al màxim la natura, el que tenim nosaltres aquí al voltant. Com hem dit, mitjançant el que és el ciclisme, el BTT, la pesca, la caça, escalada. Faltaria també, potser, alguna via ferrata també a la zona. Està molt l'auge ara això i és una cosa que tenim molt present també. El running, muntanyisme, o simplement la gent que vol sortir a caminar pel voltant, disfrutar del que tenim aquí al Pallars. Llavors, per fer tot això sempre tenim que recolzar al màxim i donar tot el suport necessari a totes aquestes entitats. Sigui futbol, patinatges, que no em vull deixar cap. Avui en dia sabem que tenim el badminton, tenis taula, falta llocs, s'han de quadrar molts els horaris. Vaig amb això, però tot això, per què ho dic? Tot això, com he dit abans, porta Tremp al mapa. D'aquesta manera podem portar la gent i l'economia, l'hostaleria, la restauració i els serveis que tenim al poble es puguin nutrir econòmicament del turisme que podem portar. Tot això implica oportunitats de treball per a la gent jove que fa falta i que no ens hagin de marxar també a fora. I això seria la proposta. Moltes gràcies, Víctor. És el torn de la Sílvia. Sí, gràcies, Jordi. Bé, el municipi de Tremp té gairebé el 75% del territori sota figures de protecció ambiental. Això vol dir dues coses. Primera, que evidentment tot aquest patrimoni es pot divulgar, s'està fent i pot servir per atreure turistes interessats en aquestes qüestions, però també per altra banda vol dir que s'ha d'extremar i treballar en la seva conservació.
Tenim altres sectors turístics que tenen un caràcter una mica més minoritari, com pot ser l'enoturisme, el turisme de les vinyes. En aquests moments estem vivint gràcies a una entitat privada que és l'Opodall, tot el boom del que és el BTT i el GeoBTT. Aquestes qüestions s'han de cuidar i s'han d'acompanyar, com s'ha fet, per exemple, amb un altre tipus de turisme que és el geològic, a partir del nostre immens patrimoni, com s'ha pogut canalitzar a través del Geoparc i altres entitats. I també tenim una possibilitat de turisme en el turisme industrial, bàsicament amb els aprofitaments hidroelèctrics, on també hi ha diferents sectors turístics que hi estan treballant. Segurament des de l'Ajuntament, a més de l'acompanyament i l'impuls que es ve fent històricament en molts d'aquests àmbits, també caldria treballar en el que són, per exemple, les infraestructures hoteleres, que són unes infraestructures que sempre han sigut menors a les necessitats que hi havia, i s'hauria segurament de donar un impuls i un ajut perquè poguessin reformar-se tant les infraestructures hoteleres com les infraestructures de restauració, per poder-se modernitzar i poder afrontar millor els reptes que tenim al davant. Ho haurem de deixar aquí, Sílvia, hem complert els 2 minuts. És el torn de la Maria Pilar. Si nosaltres apostem per un turisme sostenible i de família, s'ha treballat molt des de l'Ajuntament, el Consell Comarcal i el Geoparc per ser destinació turística, i ara ja ens n'estem sortint. Tenim les condicions i les eines, i nosaltres ens ho creiem, i per això ho treballem de forma conjunta, i així ha de continuar sent. El Geoparc és una eina amb un segell de qualitat de la UNESCO que ens posiciona a nivell internacional. Per tant, cal continuar potenciant-lo per anar assolint nous reptes. Creiem en el model turístic, esportiu i cultural. Treballem amb totes les entitats que ens proposen fer projectes que aporten promoció econòmica i promoció del territori, com per exemple el Mostrem, de l'Associació Amics del Cinema de Tremp, Pallars de Foc amb los Diables Lo Peirot, i ara també amb les Diades Castelleres dels Balfargats. Aquí l'Ajuntament, entre d'altres, tampoc no voldria que ningú se m'ofengués si deixo amb algú, però aquí no només hi destinem recursos econòmics, sinó també recursos humans de l'Ajuntament, i així de continuar sent, perquè això ha d'anar més. Les curses de BTT se n'ha parlat, que organitza l'Opodall, la Unió Ciclista amb la Pallaresa, que va celebrar els 30 anys, però també amb l'altre Pallars 360, que tot plegat en té 3. Parlem amb federacions, perquè fins fa 15 dies, perquè es puguin fer finals forts de bàsquet del màxim nivell. Recolzem el club de patí pels campionats que organitzen, i després bonifiquem els campus esportius que porten molts nens i nenes aquí a Tremp, i el que fem és no els hi cobrem el lloguer de les instal·lacions, però això sí, ens han d'acreditar que fan l'estada al municipi de Tremp. La idea és que vinguin a fer les proves, que oferir als acompanyants visites a l'epicentre, a la central, visites turístiques pel casc antic i les adoberies, perquè amb la voluntat de que els agradi el territori i després hi vinguin de vacances. Per tant, promocionant l'esport, les festes, la cultura, les fires, estem promocionant el nostre territori, el nostre patrimoni cultural, el nostre entorn natural, la nostra gastronomia. En definitiva, estem fent promoció econòmica del municipi. Moltes gràcies, Pilar. És el torn ara del Quim. Gràcies. Jo crec que tots els que estem aquí estem d'acord en que cal promocionar el turisme, però hem de tenir en compte que ho hem de fer amb seny, amb sentit comú i amb equilibri. I a mi m'agradaria proposar-vos, participar-vos 3 propostes que potser no estan directament relacionats amb la promoció turística, però que sí afecten els turistes, però també a tots nosaltres. En primer lloc, farem un Tremp atractiu i ple de color. Cadaqués, Penelles són 2 poblacions que els seus habitants els han fet maques i atractives. Nosaltres impulsarem aquest projecte amb la participació, evidentment, de tots els trampolins i totes les trampolines. Estem parlant de les façanes, de les jardineres del passeig, del centre històric. Volem omplir Tremp de color. No solament Tremp, sinó tots els nuclis que formen part del nostre municipi. Volem fer un Tremp atractiu pels trampolins i trampolines, però també pels visitants, perquè al cap i a la fi, si venen visitants, acabaran fent despesa.
En segon lloc, el turisme consumeix aigua, ja n'han parlat una mica les meves companyes. Cal racionalitzar l'ús de l'aigua. Sabem positivament que des que captem l'aigua fins que passi pel comptador o surt per l'aixeta perdem aproximadament el 50% de l'aigua. Però és que a part del 50% de l'aigua que perdem ens costa diners a tots i a totes. Per tant, per solventar aquest problema cal fer primer el diagnòstic i després tenir clar que haurem d'invertir. Haurem d'invertir no solament a la ciutat de Tremp, sinó també als altres pobles. I això comporta necessàriament cost i temps, però ho hem de fer ja perquè si no, segons com arribarem tard ja no tindrem aigua. I en tercer lloc, volem un turisme sostenible i això comporta planificar la transició energètica. Evidentment estem parlant de plaques solars, estem parlant de parcs fotovoltaics. Hem de definir quin model energètic volem al nostre municipi. Evidentment també seria un deure de la Generalitat, però nosaltres com a municipi també ho hem de fer i això és un tema que ens implica a tots els que estem aquí, a tots els grups municipals. Per tant, omplim Tremp de color, racionalitzem l'ús de l'aigua i aconseguim un turisme sostenible i això evidentment no ho podrem fer si no és amb vosaltres. Molt bé, gràcies Quim. Novament encetem els 5 minuts de debat obert, si ha quedat algun tema pendent o així. Bé, jo només dic que en el tema dels parcs solars l'Ajuntament de Tremp ja fa temps que ja està treballant, es van parar les llicències ara gairebé farà un any i estem modificant el pla urbanístic per endreçar-ho i perquè no se'ns empreni tot de plaques solars. Per tant, aquí l'Ajuntament ja fa un any que hi treballa. Sílvia? Sí, gràcies, Tomàs. Podem parlar de la situació turística, com atreure turistes, com impulsar diferents sectors, però el que és indiscutible i està en mans de l'Ajuntament és que l'espai públic, l'espai de convivència estigui net, endreçat, amb mobilitat segura, sigui atractiu. Aquesta és una qüestió que els turistes vinguin per l'atractiu que vinguin de tots els que tenim, és una qüestió comuna i que valoren i que està en mans de l'Ajuntament aconseguir que sigui acollidor i agradable. Ningú més vol... Bueno, jo només dic que quan a la neteja el 2018 es va comprar una màquina nova de netejar, el 2021 se n'ha comprat una altra de nova, tot el que és l'eix comercial, és a dir, tot el passeig i el casc antic es neteja 6 dies a la setmana, per tant s'està netejant molt més del que es netejava el 2015. Sí que estic d'acord amb el que ha dit el senyor Delgado, que també cal una conscienciació de la gent, perquè no és més net el que neteja més, sinó el que embruta menys. Per tant, s'està netejant molt més del que es netejava el 2015 i per tant la conscienciació de la gent crec que també és un tema que s'ha de tocar i s'ha d'abordar, però que es neteja molt més, sí. Ho deixem aquí també? D'acord, debat de moment netíssim. Ja que ens queden 2 minutets de debat obert, s'ha parlat de brutícia, de neteja, no? Jo també m'agradaria, improvisant ara, això no està bé al guió, parlar sobre el vandalisme. En aquesta legislatura hi ha hagut diversos casos de vandalisme, desgraciadament, a Tremp. No sé si contempleu alguna mesura en aquest sentit. Sé que és complicat controlar això, però perquè evidentment el civisme de la gent és intrínsec, no? Però no sé si hi ha mesures per fomentar, heu pensat en aquest sentit. Allà on s'han ficat càmeres ja no hi ha hagut vandalisme, per tant nosaltres ja estem mirant de ficar més càmeres, sobretot allà on més vandalisme hi ha hagut. No pot ser que hi hagi actes vandàlics a la zona d'autocaravanes, perquè això l'únic que fa és tirar-nos pedres a la taulada. Després surten dient que a Tremp passen coses als autocaravanes, per tant aquí això sí s'ha d'abordar i s'ha abordat, de fet s'ha abordat. Algú més en aquest sentit? Sí, només comentar que el tema del vandalisme al final, ja parlo ja com a advocat, amb mesures coercitives, amb mesures de sancions, agafaràs algú, però no agafaràs a la majoria de la gent. Vull dir, al final el vandalisme és un tema d'educació i aquí és on hem d'incidir, l'educació des de petits. Vull dir, conscienciar la nostra joventut que els béns públics, els bancs, on s'arreglen les bicicletes, tot això pertany a tot el poble i que per tant ho han de cuidar com si fos seu.
Endavant, Sílvia. Sí, gràcies, Jordi. Bé, jo estic d'acord amb el company. També hem de veure doncs, els actes vandàlics no tots tenen la mateixa naturalesa ni els autors són sempre persones d'aquí, sinó que poden donar-se per fets concrets i que vinguin de fora, però és evident que el que està a les nostres mans és intentar prevenir-ho, i això passa per conscienciació, per educació, per civisme, i aquí és un tema en què també l'Ajuntament hi pot treballar, per descomptat. Hem ampliat la plantilla de la policia local, per tant tenim policia local dels matins a les tardes. És un efecte dissuasori veure la policia local caminant per Trem o passejant pels pobles del municipi. Per tant, aquí també hi hem ficat nosaltres el nostre gra de sorra per evitar tots aquests actes vandàlics. També vull deixar clar que no tothom fa actes vandàlics, segurament són un grup molt reduït de gent, però que taquen molt la imatge del nostre municipi, i són un grup molt reduït de gent, no tothom és així. Doncs si no hi ha res més a afegir, ho deixaríem aquí, passaríem al quart i últim bloc, que és el que acostuma a agradar més a la gent, el de preguntes ràpides, anirem al gra, i aquí, com us deia, us demanaré el posicionament concret en determinades qüestions que afecten al municipi. Segurament ens en deixarem alguna, però com a mínim les que tenim les intentarem abordar. Cada candidat tindrà 1 minut per respondre totes les preguntes, i en aquest cas tornem a l'ordre inicial. Començarà la Sílvia, seguirà la Pilar, el Quim i acabarà el Víctor. Així que, Sílvia, quan vulguis disparo. No em matis d'entrada. Plaques solars, sí, no? Sí, regulades, sí. Veurem com hi has acabat aquesta legislatura? Aquesta legislatura municipal o del govern de la Generalitat, que és qui l'ha d'executar? Ho continuarem lluitant, tots, espero. Tindrem piscina coberta aquests propers 4 anys? Sí, d'una manera o altra, sí. En cas de no assolir la majoria, qui serà el primer a qui trucaràs per iniciar converses? Bé, sense tenir els resultats davant és difícil, però segurament a la llista més votada, que espero que sigui després de la meva. Si no existís el teu partit, a quina altra de les 6 candidatures votaries? Doncs a les candidatures que m'ofereixi la garantia que treballaran per Trem. A qui vas votar a les últimes eleccions al Parlament? És obvi. Soc diputada pel PSC. Quin futur l'espera a Catalunya i al Pallars? Bé, depèn de qui governi. Depèn de qui governi Catalunya, depèn de qui governi el Pallars i depèn de qui governi Trem. De tota manera, el futur no s'ha d'esperar, s'ha d'intentar treballar perquè sigui millor. I les últimes 2 preguntes, a Trem li falta? Doncs a Trem li falta activitat econòmica i treball per tothom. I a Trem li sobra? Penso que a Trem no li sobra res i no li sobra ningú. Moltes gràcies, Sílvia. Doncs passem a la Pilar. Pilar, mateixes preguntes. Plaques solars, sí, no? Sí, però en condicions, no tot s'hi val. Som un territori que ja portem el 17% de l'energia renovable del país. Veurem com ja has acabat aquesta legislatura. Sí, per primera vegada un conseller d'Esquerra Republicana de Territori ens ha presentat un calendari creïble d'actuacions. Tindrem piscina coberta aquests propers 4 anys? I estem treballant, hem buscat i visitem diferents models de gestió que ens permeti la construcció i el manteniment, per tant, sí, nosaltres ja apostem. En cas de no assolir la majoria absoluta, qui serà el primer a qui trucaràs per iniciar converses? El primer que telefonaré serà el Quim Delgado, perquè el seu partit i el meu fa 8 anys que governen junts a l'Ajuntament. Si no existís el teu partit, a quina de les altres 6 candidatures votaries? Durant aquests últims anys, ja fa anys, m'havien vingut a buscar tant el grup de Convergència com el grup dels socialistes perquè anés a la seva candidatura, i jo sempre he votat a Esquerra, per tant m'hauria de mirar molt bé totes les propostes per decidir quina em voto. Ara mateix no ho sabria dir. A qui vas votar a les últimes eleccions al Parlament? Els que sempre estan al costat de la gent amb un ferm compromís independentista. Jo voto Esquerra Republicana. Quin futur li espera a Catalunya i al Pallars? Al Pallars ja espera moltes oportunitats i hem de continuar treballant per aconseguir-les, i li espera un Pallars dins de la vegueria de l'Alt Pirineu i en el marc de la República Catalana.
I per últim, a Tremp li falta, A Tremp li falta un finançament just per la singularitat de municipi que tenim. i a Tremp li sobre. A Tremp li sobren els 150 quilòmetres de carreteres municipals. Moltes gràcies, Pilar. Passem al Quim. Mateixes preguntes. Quim, plaques solars, sí, no? Sí, amb sentit comú. Veurem com ja s'ha acabat aquesta legislatura. Ni idea. No depèn de l'Ajuntament, però entre tots hem de continuar empenyent. Tindrem piscina coberta aquests propers 4 anys? Sí, però cal aconseguir la implicació de la Generalitat i de la Diputació. En cas de no assolir la majoria absoluta, qui serà el primer que trucaràs per iniciar converses? El segon més votat perquè el primer sóc jo. Si no existís el teu partit, a quina de les altres 6 candidatures votaries? No ho sé perquè primer hauria de saber quina assumeix el meu projecte, el nostre projecte de municipi. A qui vas votar a les últimes eleccions al Parlament? Òbviament a un partit que no estava a favor del 155. Quin futur li espera a Catalunya i al Pallars? Un futur ple d'oportunitats que no ens podem deixar escapar. I a Tremp li falta? Oportunitats laborals pels joves. I a Tremp li sobre? No li sobra res, però tampoc li falta entusiasme, i una prova és que avui tenim la lira plena de persones, de trampolins i trampolines per escoltar les propostes que afecten el seu futur. Gràcies, Quim. I per últim, Víctor, plaques solars sí o no? Placa solar sí, però sense hipotecar-nos. Veurem com ja us ha acabat aquesta legislatura. Sí, però depenem de la Generalitat. Tindrem piscina coberta aquests propers 4 anys? Nosaltres sí, tindrem piscina coberta, i si nosaltres governem, només si governem en aquests 4 anys, tenim el finançament públic i privat. En cas de no assolir la majoria absoluta, qui serà el primer a qui trucaràs per iniciar converses? La veritat que no ho sé. Si no existís el teu partit, a quina de les altres 6 candidatures votaries? Ho hauria de mirar bé. A qui vas votar a les últimes eleccions al Parlament? És privat, per dir-ho. Quin futur li espera a Catalunya i al Pallars? A Catalunya, bé, sempre un molt bon futur, sempre que tots remem en la mateixa direcció, i per això hem de començar a treballar al principi com a nosaltres per lo que és un treball municipalista. I per últim, a Tremp li falta? Un sector empresarial i dinamitzar el casc antic. I a Tremp li sobre? Curta mirada. Curta mirada i ser ambiciosos. Gràcies, Víctor. Moltes gràcies. Doncs fetes ja les preguntes a tots 4 candidats, passarem al 5è bloc, que és el dels compromisos. Aquí us demanarem 3 compromisos amb els electors, amb els que ens acompanyen avui aquí i en els que ens escolten, estic segur, des de casa, en cas de sortir escollits alcaldes o alcaldesses. Teniu en aquest cas 1 minut per candidat. I l'ordre serà el mateix que hem fet el bloc de preguntes ràpides. Començarà la Sílvia, la Pilar, el Quim i acabarà el Víctor. Sílvia? Bé, compromís per Tremp, tenim 11 compromisos al nostre programa electoral, perquè no em quedi sense temps i no ho pugui acabar d'explicar. Ho resumiríem dient que el nostre compromís és treballar de valent i de forma honesta des de l'Ajuntament, que el nostre compromís és treballar pel benestar de tots els trampolins i de totes les trampolines, i que el nostre compromís és intentar engegar noves dinàmiques socials i econòmiques per fer un Tremp millor. Moltes gràcies, Sílvia. És el torn de la Pilar. Tens també 1 minut. A la candidatura de l'Esquerra Republicana, el seu compromís, com sempre ha estat, és complir amb el nostre programa electoral. Nosaltres continuarem amb la transformació republicana de Tremp, amb un model de ciutat i municipi amable i cohesionat, amb accions com la peatonalització del passeig, l'acondicionament de les entrades de Tremp i el nou parc de la Font Vella, i nosaltres ens comprometem a fer pressupostos participatius, és a dir, uns diners que serà la ciutadania qui decidirà en què els invertim a través d'un procés de selecció de projectes. Moltes gràcies, Pilar. És el torn del Quim. Molt bé, nosaltres 3 compromisos, però 3 compromisos sobre maneres de treballar. En primer lloc, amb sentit comú, treballarem per millorar la gestió del dia a dia, per aconseguir
tots els recursos possibles, però sobretot per aprofitar al màxim els que tenim. I un tercer repte molt important, garantir que totes les persones que treballen pel nostre municipi se senten valorades i orgulloses de la seva feina. Treballarem amb passió, dedicant tot el temps, el 100% del nostre temps al municipi, perquè per aconseguir els resultats del dia a dia cal treballar amb passió, però també amb constància i diàleg. Bé, jo us dic, ja us he dit, que parlarem i dialogarem amb tots els partits, no solament després de les eleccions, sinó durant tota la legislatura, perquè hi ha reptes com la gestió de l'aigua, com l'habitatge, com els accessos a nuclis, com el model energètic, que necessita la implicació de tots els grups municipals i també de tota la ciutadania. Per tant, sentit comú, passió i diàleg amb tots vosaltres. Moltes gràcies, Quim. Tancarem bloc amb el Víctor. Bé, nosaltres des d'ara Trem volem ser sempre oberts amb tothom, qualsevol caràcter polític, social, volem ser oberts amb tothom. I nosaltres no tenim un empat polític, però sí som treballadors, sobretot treballar per el que és el Pallars, per Trem, pels seus municipis, i ser compromesos amb Trem, els seus pobles i tota la seva gent. Gràcies, Víctor, i passarem ara al bloc de conclusions i demanda de vot. És el vostre torn per dirigir-vos directament a la ciutadania per concloure el debat i, evidentment, demanar el vot. Teniu un minut cadascun i ara, en aquest cas, l'ordre serà invers. Començarà el Víctor, seguirà el Quim, la Pilar i acabarà la Sílvia. Així que, Víctor, quan vulguis, tens un minut. Bé, ho he dit abans, som un partit nou, som un partit municipalista i tenim ganes, tenim empenta de dirigir-nos a tots, treballar per tots els pobles, per tot Trem. I no res, volia demanar que confieu en nosaltres, tenim ganes, ho volem fer bé i això és el que nosaltres proposem. Demaneu-vos, ja sabeu, vosaltres sou Trem, ara Trem és un partit de treballadors, com he dit, ara Trem estem disposats a parlar amb tothom i treballar i dialogar també amb els altres partits. Sempre potser tenen millors idees que nosaltres i nosaltres sempre estem oberts al diàleg. Per això també nosaltres us demanem que ens voteu a nosaltres. Gràcies. Gràcies, Víctor. És el torn del Quim, també un minut. Gràcies. A Junts per Trem tenim el què, el qui i el com. El què, un projecte per treballar sobretot el dia a dia i en base a treballar el dia a dia aconseguir un municipi on tothom, tots els trempolins i trampolines es puguin sentir còmodes, a gust, segurs i orgullosos de pertànyer a Trem. El qui, un equipàs de candidatura. Jo us convido a analitzar qui forma part de la nostra candidatura, la seva trajectòria, la seva capacitat, i estic convençut que tots estareu d'acord en que qualsevol d'ells pot ser un excel·lent regidor i regidora. I el com, gestionant el dia a dia amb eficàcia, però sobretot amb sentit comú, passió i diàleg. I ara sí, un cop tenim clar el què, el qui i el com, us demanem que ens feu confiança perquè amb vosaltres, amb tu, farem Trem. Gràcies, Quim. Pilar. Aquests 4 anys he tingut l'immers honor de ser la primera alcaldessa de Trem. Una responsabilitat que ens ha portat a l'equip d'Esquerra Republicana a grans aprenentatges a base de treballar, treballar i treballar. En aquests 4 anys hem apostat per una ferma transformació del nostre municipi des de l'esforç, la realitat i la constància, fent de Trem un municipi més amable, més segur i més còmode per als nostres veïns i veïnes, facilitant l'arrelament del jovent i oferint més i millors serveis als nostres pobles. I ho volem continuar fent, i ho farem amb un equip renovat, ho fem amb gent d'orígens diversos que viuen en diferents pobles del nostre municipi, gent disposada a sumar per Trem, aprofundint en la transparència i la participació de la ciutadania, reforçant les nostres entitats, dinamitzant econòmica i socialment el municipi, amb inversions als pobles i amb la consolidació de Trem com a ciutat universitària, perquè només continuant amb la transformació republicana de Trem farem del nostre municipi la capital del Pirineu, perquè fent municipi de Trem fem Pirineu. Per això, el proper diumenge 28 de maig, voteu Esquerra Republicana. Gràcies. Gràcies, Pilar. Sílvia, on vulguis.
Sí, gràcies, Tomàs. Bé, el 28 de maig, els trempolins i les trempolines decidirem qui governa l'Ajuntament els pròxims 4 anys. L'equip que formem la candidatura de Compromís per Tremp són persones que sumem experiència, sumem coneixement i ho posem tot al servei de Tremp. El nostre esforç, la nostra il·lusió, el nostre sentit comú. Nosaltres ja us he explicat que vetllarem per uns serveis públics forts, per crear ocupació estable, vetllarem per un municipi unit i acollidor i treballarem perquè Tremp recuperi la capitalitat que ha exercit durant molt temps. Demanem la vostra confiança, demanem el vostre vot el pròxim 28 de maig. Gràcies. Moltes gràcies, Sílvia. Moltes gràcies a tots 4 per aquestes exposicions. Anem força bé de temps, crec que tenim 10 minutets. Per tant, donarem l'opció al públic a fer la seva pregunta. Ficarem un parell o 3 de normes bàsiques. Farem una pregunta per candidat, és a dir, a un candidat en concret. Intentarem limitar-ho a 2 preguntes per candidat, és a dir, si es fan ja 2 preguntes a un dels 4 ja intentarem repartir-ho d'aquesta manera. I per al·lusions també, si hi ha una pregunta que per exemple ha de contestar el Quim o ha de contestar el Víctor, doncs podran respondre la resta de candidats. D'acord? El Tomàs ara baixarà amb el micròfon. És important que les preguntes les fem amb micròfon perquè s'escoltin des de la ràdio. Així que si algú té alguna pregunta, ara és quan ningú té cap pregunta. Si algú té una pregunta, doncs que aixequi la mà i ens atensarem. Aquí sota tenim... Sobretot les preguntes que siguin breus, molt important, que siguin preguntes breus per intentar que n'hi hagi el màxim possible. Endavant. Vale, jo volia preguntar a la Maria Pilar pel tema dels pobles agregats. Vale. Nosaltres, jo visc en un poble agregat i realment el manteniment que hem tingut aquests anys últims ha sigut zero. Vull dir, no es pot caminar pels carrers, se mos cauen els cables de la llum, no tenim cap mena d'inversió. Jo vull saber de tots quina solució, si hi ha alguna manera de solucionar-ho això, perquè fa molts anys que estem així. Pilar. Aquests 4 anys s'hi han anat invertint a tots els pobles, en tenim moltíssims. Al poble en qüestió s'hi ha invertit, s'hi ha canviat una xarxa de clavegueram, s'hi ha canviat part de la xarxa de l'aigua i s'hi han fet inversions. Es va apostar per una fira, per tant també van ser recursos humans i recursos econòmics de l'Ajuntament. Per tant sí que s'hi està fent als pobles, i tant que s'està fent, però és que en tenim molts, i per tant busquem subvencions on sigui, no només per Tremp sinó també pels pobles, també és la nostra prioritat. Per això dintre la nostra candidatura hi portem gent d'altres pobles perquè hi hagi totes les sensibilitats. D'acord, pregunta-resposta. No sé si hi ha alguna pregunta més. Aquí baix en tenim un parell, Tomàs. Seria la mateixa pregunta, no entenc? Hola, bona nit. És que parleu molt de promocionar el Pallars, de fer economitzar turisme, tot són coses que ja estan molt, tothom les veiem molt clares, no? Llavors jo voldria escoltar una proposta més concisa, clara, per donar treball a la població de Tremp. Ja no vull que vinguin de fora, sinó la que ja hi ha, no? Que pugui tingui la gent jove que surt, que ha de marxar, bueno, suposo que passa molts punts. Però Tremp és un poblet que és capital de comarca amb 6 o 7 mil habitants. Quan una capital de comarca pot ser Sabadell, pot ser, no sé, l'Hospitalet, no? Doncs Tremp té les mateixes, si les demana, no? Per exemple, aquí no hi hauria d'haver cap parat. La pregunta quina és? Haurem de ser preguntes breus. La pregunta és concretar un punt que digui, doncs mira, a partir d'aquí farem que la gent treballi tothom a Tremp. Propostes per oferir feina, entenc? Per haver-hi feina, està clar. El que t'estic dient, si hi ha uns plans d'empleo, no? Això no hauria de parar aquí. Ha quedat clar, ha quedat clara la pregunta. Entenc que és una pregunta oberta, no sé si algú es vol animar. Jo li faria l'advocat que estava posat amb això.
Sí, bé, nosaltres creiem que la missió de l'Ajuntament en si, com a tal, no és crear llocs de treball ni crear indústries, sinó crear les condicions i posar les condicions perquè es puguin crear indústries. És a dir, des del punt de nivell impositiu, des del sòl industrial, per exemple, l'àrea d'autocaravanes, això fa que la gent es fixi aquí i això doni feina a restauradors, també evidentment a hotelers, a comerciants. És aquesta la missió de l'Ajuntament, no crear fàbriques des del nostre punt de vista. Algú més vol contestar? Sí, per això nosaltres hem apostat per aquest turisme sostenible, perquè portar gent aquí vol dir que la restauració va bé, que el comerç va bé, que els hotels van bé, per tant vol dir més llocs de treball per poder complir amb tota la clientela, i per tant això és un cercle. L'Ajuntament hi aposta per l'arrelament del jovent. Ho he dit abans, hem donat molt suport al Baix Jussà. El Baix Jussà comença fa 6 anys amb uns espais que se li cedeix l'Ajuntament de Tremp amb una treballadora i ara en té 38. Per tant, sí que ja estem treballant perquè hi hagi treball de qualitat a Tremp, però com ha dit el senyor Delgado, nosaltres no podem ficar empreses, però sí que hem de crear les condicions, i ho estem fent i ho continuarem fent. Sílvia. Sí, dins d'aquesta funció de l'Ajuntament de crear condicions perquè hi hagi més ocupabilitat, perquè hi hagi més llocs de feina, també hem de veure que hi ha llocs de feina que no s'ocupen. És a dir, és una qüestió molt complexa. Nosaltres pensem que amb una formació adequada que es pot impartir des dels diferents centres educatius que tenim a Tremp i a la comarca, podríem aconseguir una ocupabilitat millor i cobrir llocs de feina que en aquests moments no s'estan podent cobrir. Aquesta és una qüestió important. I, evidentment, si pots portar empreses o altres jaciments d'ocupació, perquè estem molt centrats en el sector serveis, doncs aquesta seria la fórmula màgica. Però, generalment, les coses costen molt i s'actua sempre amb petites accions que van cobrint. Ara li podríem parlar del sector vitivinícola, per exemple, que ha donat molta ocupació, o del mateix Institut Geològic de Catalunya. Són petites accions que requereixen, a partir del que tu tens en el teu territori, que les persones es puguin ocupar i la cadena del mercat funcioni. Queda resposta a la pregunta. Alguna pregunta més? No tingueu vergonya, ara és el moment. Allí al fons, veig una mà aixecada. Ara pujarà el micròfon. Insisteixo, preguntes curtetes, sisplau, i clares. Jo m'agradaria fer una pregunta més general i, vull dir, sense concretar en cap partit ni en cap candidat, i és que durant el debat he sentit parlar molt de sequera i evidentment és un tema que ara ens afecta molt i no sé fins a quin punt és una mica una estratègia de màrqueting per aquests sí mos gestionaran aquest problema que tenim ara tan greu, però en canvi és com que no he sentit parlar en cap moment de gestió forestal i fins on jo sé, Tremp és el municipi més extens de Catalunya i entenc que per tant té una gran superfície forestal, la qual té un potencial de cremar. Llavors, clar, amb les precipitacions que tenim fins ara, d'aquí un mes segurament començarà a cremar tot. I llavors m'agradaria saber, des de l'Ajuntament o des dels partits, si es té alguna iniciativa de potenciar la gestió forestal d'alguna manera, ja sigui amb gestió forestal o amb ampliar tema bombers i tot això. D'acord. Queda clara la pregunta? Algú vol contestar? Sílvia? Sí, bé, és una pregunta molt interessant. El tema de la sequera és molt ampli. Nosaltres hem parlat d'una competència municipal que és la xarxa d'aigua, però pel que fa a la gestió forestal m'he referit a que el 75% del nostre territori estava sota figures de protecció natural i a més són de titularitat pública majoritàriament. Els boscos de Catalunya, excepte a la zona
zona del Pirineu són majoritàriament de titularitat privada. I és evident, i així ho diuen tots els experts, que per evitar els focs s'ha de fer una bona gestió forestal. No és en molts casos necessaris més bombers, que per descomptat hi han de ser, i mitjans per poder apagar el foc, però tot comença per una bona gestió forestal. I aquesta qüestió s'està posant sobre la taula a Catalunya i és evident que l'Ajuntament de Tremp, com a titular de molta d'aquesta massa forestal, doncs té accions a fer. Durant molts anys ha tingut una ADF que estava, diguem-ne, finançada amb ajut municipal i amb ajut de la Generalitat, que en un moment donat es va dissoldre i ara aquestes funcions les ha assumit els propis tècnics de l'Ajuntament. Però és una qüestió molt interessant i que, per descomptat, els ajuntaments a nivell de prevenció hi tenen a fer. És allò que es diu, una frase que ha fet fortuna, que els incendis forestals s'apaguen a l'hivern, posant en valor aquesta qüestió. Sí, l'Ajuntament de Tremp treballa colze a colze amb Forestal Catalana precisament per això, per fer una bona gestió dels boscos i per tindre els boscos nets. S'està fent aquesta gestió perquè s'estan tallant arbres que després van per fer biomassa. Per tant, sí que s'està treballant amb Forestal Catalana sobretot. Per la nostra banda creiem que cal fer una gestió forestal, tal com ha dit l'alcaldessa amb Forestal Catalana, hi ha l'acord amb Forestal Catalana, i cal aprofitar tot el que nosaltres tenim com a municipi, és a dir, principalment tot el tema dels comunals, com he comentat abans. Si explotes els comunals i extraus el que pot oferir, estàs fent ja gestió, és sector primari al final, al cap i a la fi. Per tant, cal aprofitar totes les oportunitats per obtenir els rendiments, els fruits naturals dels nostres comunals i per tant incentivar també tot el que és el sector primari. Bé, amb això també s'ha de buscar una regulació que ja ve per part també de les administracions competents. Amb falta de l'aigua ja sabem que tot és un problema i dintre ja del tema energètic, regadiu, i també amb el factor del tema turístic. I és una cosa que entre dintre de que podem anar a buscar un suport ja a les administracions competents i ajudar amb tot el que sigui possible a la nostra mesura. Molt bé, alguna altra pregunta? Ens queden 5 minutets encara de debat, si algú vol preguntar alguna cosa. No veig cap mà alçada. Esperem si algú aixeca la mà. No hi ha ningú més? Doncs va, amb tu acabarem, si et sembla. Tomàs. A mi m'agradaria preguntar-li al Víctor al tema de les associacions culturals, que tenen bastants problemes també per tirar endavant i sobretot per exercir les seves, per poder practicar, per poder tenir llocs on treballar. Què teniu pensat vosaltres? Bé, nosaltres això hem d'intentar donar el màxim suport possible amb aquestes entitats. Ja sabem que a vegades tenen problemes de gestions, de buscar hores amb les administracions públiques, estan per unes altres coses. Llavors seria interessant tindre una persona de tema que el gestionés directament amb ells aquestes qüestions, perquè a vegades ells tenen altres problemes que han de buscar, les quedades que fan, i llavors lo interessant seria mitjançant aquest gestor que els solventi els problemes o els dubtes que ells puguin tindre, ja sigui de local, per tindre, per ensaiar, i això és la nostra proposta, que hi hagués directament una persona, ja sigui l'Ajuntament, però que pugui fer de gestió per totes aquestes associacions.
Si em permets, l'Ajuntament de Tremp té unes tècniques estupendes, molt treballadores i que dediquen moltes hores a totes les associacions. Per tant, ja hi és, aquestes figures hi són i treballen moltíssim. I en quant als espais, sí, fan falta espais, se n'han anat buscant i se n'han anat donant a entitats d'espais. Que en fan falta més? Sí, tant que en fan falta més, però ja s'han anat ampliant els espais que hem anat ficant per guardar vestuari, per guardar material, se n'han anat ficant, en fan falta més, sí, però que tenim unes tècniques de cultura que hi dediquen cos i ànima per gestionar totes les entitats culturals, sí. Molt bé, doncs tenim una altra pregunta, sí, allà al fons, al lateral, Tomàs. I amb aquesta sí que ho tancarem, ara sí. Alceu la mà, que us vegi el Tomàs. Allí. Hola, bona tarda. Jo pregunto a tots plegats quan penseu posar ordre al passeig. Pilotes, bicicletes, patinets, pipí dels gossos. Un momentet, que no la sentim gaire bé. Al passeig, primer, un dodot als gossos perquè sempre està ple de pixades. Segon, bicicletes, pilotes i patinets pel mig, i nosaltres, la gent gran, mos trencarem algun os, mos plegareu allà a terra. Això no es pot tolerar. D'acord. De veritat que no. Ordre al passeig. Ordre al passeig. Moltes gràcies. Qui s'anime a respondre? No, ja contesto jo. El passeig és peatonal i per tant la policia local vetlla, no sempre hi pot estar totes les hores del dia perquè els patins i les bicicletes no hi passin. Per tant, el que s'hi ha agafat se'ls ha multat. Ara bé, les bicicletes i els patinets tenen una velocitat màxima per anar i per tant, quan van a més velocitat se'ls multa i és peatonal el passeig, repeteixo. Per tant, nosaltres el que estem treballant és per fer una ciutat 30 on la prioritat o la preferència la tinguin per la carretera els patinets i les bicicletes i per tant els vehicles vagin per darrere, d'acord? Però que el passeig s'està vigilant i es va vigilant perquè precisament això de qui no passi, sí. Per això tenim per això hem ampliat molt més el temps de la policia local. Algú més? Sílvia? Sisplau, deixem exposar els candidats. M'he referit a la necessitat d'un nou pla de mobilitat perquè estava obsolet, se m'ha dit que es anava renovant, és clar que al carrer no té transcendència que es vagi renovant o no es vagi renovant, és a dir, hem d'afrontar la qüestió amb noves mobilitats i fer possible la convivència. Nosaltres vam plantejar la necessitat d'un reglament no només pel passeig, sinó en general per tota la ciutat dels patinets elèctrics i intentar endreçar-ho i no s'ha avançat en aquest sentit. És una qüestió que evidentment a Tremp i a tot arreu s'ha d'observar i s'ha de regular perquè tots estiguem més segurs i sapiguem quines són les nostres possibilitats de desplaçament i quines no. No, home, des del meu punt de vista és una qüestió de civisme, que és una qüestió pura i dura de civisme. Vull dir que és evident que una bicicleta no pot baixar pel mig del passeig perquè hi ha gent gran que passeja i hi ha nens petits que passegen. Per tant, el que sí que cal fer, com ha dit l'alcaldessa, és que les persones que tenen la responsabilitat de vetllar-ho, que ho vetllin i facin el que hagin de fer per respectar i compatibilitzar l'ús del passeig per part de tothom, ni més ni menys. Víctor, vols dir alguna cosa en aquest tema? Bueno, sí, com ha dit el Quim, també li dono la raó en aquest aspecte, és qüestió de civisme, tot això. Sí, bé, entrarem sempre dintre d'un problema. Parlant de la gent jove, jo tinc canalla. El meu és el primer en jugar a futbol al passeig, no vull dir res més. Potser també hi hauria d'haver més zones on la canalla pogués esplegar-se, que també fa falta. Ho dic només, per exemple, la pista de lo que és la pista del Pinell. La pista del Pinell és una pista que es pot anar menys a l'hivern. Potser amb un cobert a lo que és la pista del Pinell tindríem una altra zona que també podrien anar. Per exemple,
Un carril bici seria també una solució que anés direcció a tot el que són els llocs de jeure o poliesportiu, piscines municipals, que es puguin desplaçar i també donar una seguretat sobretot als nostres nens, que no hagin de passar que tots volen agafar la bici i sabem que van per la carretera a passos de zebra i seria també una solució a donar. Dintre dels que tenen els gossos, ja sabem que hi ha això entre el civisme. No podem fer una altra cosa i, com hem dit, si s'ha de sancionar, buscar les sancions amb aquesta gent que fan aquests incivismes. No podem fer més. D'acord, doncs moltes gràcies, Víctor. Amb aquesta pregunta acabaríem. Veig que en tenim una altra. Anem encara bé de temps. Que sigui molt ràpida. Amb aquesta sí que tancarem. Estem dintre del temps encara, per tant, endavant. Sí, perdó. Mira, la meva pregunta va una mica relacionada amb la que han dit, sobretot amb la part dels gossos. Primer, aquí hi ha una ordenança municipal que deixa molt clar on han de pixar els gossos. Jo soc propietari de gos, m'he fotut un far per ensenyar el meu gos a pixar els arbres, que és el que diu l'ordenança. No sé, i m'agradaria saber, quantes denúncies s'han ficat per pixar façanes, per exemple, per no recollir caques. Però sobretot la meva pregunta va, l'única que ha parlat de pipicans ha sigut Maria Pilar, que portes 4 anys al govern, i els altres ni menció els pipicans. Algú es compromet en ferm a fer un pipicant els propers 4 anys, ja que no s'ha fet els últims? Vinga, endavant. Qui vol contestar? No, jo només et volia comentar que quan un gos se'l veu que pixa o no ha replegat la caca de terra, se'l multa. Però aquí es necessita la complicitat ciutadana. La nostra policia local no està a tot arreu. I per tant aquí, jo també faig una crida a la ciutadania. Si veieu algú que ho fa, dieu-mos-ho, perquè és que si no només, quan ens ho han dit, se'ls ha vigilat, i quan se'ls ha vigilat se'ls ha agafat i se'ls ha multat. Bueno, també t'he de dir que en llocs on hi ha pipicans, que a mi em semblen molt bé, però tampoc són garantia d'èxit, perquè molta gent no els porta el pipicant, que aquesta és l'altra. Per tant, també és un problema d'incivisme. Jo ho he dit, nosaltres volem fer una zona d'esbarjo pels gossos, per tant allà els pipicans hi podran córrer lliurement, però no és una garantia d'èxit. Als ciutats on n'hi ha no és garantia d'èxit, no et pensis, Nosaltres sí que volem fer una àrea d'esbarjo per gossos, perquè entenem que els gossos no poden anar tot el dia lligats, i a dins de la ciutat, evidentment dins del casc urbà, han d'anar lligats per normativa i a més per civisme. Per tant, entenem que sí que cal que hi hagi una àrea d'esbarjo per gossos que els puguis deixar. Però això no treu evidentment la responsabilitat dels propietaris, que estic segur que el 99% absolutament cívics i responsabilitzats, però clar, sempre tens aquella petita part que ho distorsiona tot. Bueno, és com el vandalisme, que per 4 que ho fan malament etiquetem a tothom, no? Sí, com he dit, entra dintre del civisme, però nosaltres també creiem que fa falta aquests pipicans al poble també. Doncs ho deixaríem aquí, ara sí, amb aquesta última pregunta. Abans d'acabar, m'agradaria reiterar l'agraïment als 4 candidats: Sílvia Romero, per Compromís per Tremp, Maria Pilar Casas, per Esquerra Republicana, Quim Delgado, per Junts per Tremp, i Víctor Ruiz, en aquest cas en representació de Pep Fillat, per Ara Tremp. Moltes gràcies als 4 per donar la cara i per exposar els vostres programes electorals al públic. I també com no pot ser d'una altra manera, a tots vosaltres per gairebé omplir la lira en aquesta tarda plujosa, per fi, de dissabte de 20 de maig, aquí a Tremp. Acabo ara sí animant-vos a fer una crida de la participació, a que voteu el proper dia 28 de maig i que vagi molt bé. Moltes gràcies.